Passada la primera setmana, els acampats a Palma continuen treballant per acordar un manifest unitari. Després d'una llarga assemblea, ahir vespre varen apostar per redactar un manifest diferent del de Madrid o Barcelona i que serà curt. 4 punts de síntesi que concretin les seves peticions. Altres places espanyoles arriben propostes d'accions, com que els indignats retirin dels bancs 155 euros del seu compte corrent el mateix dia 30 de maig. Mentrestant, el moviment Democràcia Real ja s'estén per l'illa. Manacor és la segona ciutat de Mallorca que congrega gent al carrer indignada amb el sistema polític i econòmic. Prop de 200 joves i no tan joves han començat per fer una assemblea. El seu primer acord ha estat convocar reunions setmanals per mantenir viu l'esperit del moviment. Digamos, es unirnos a la causa de Palma, ¿no? De la plaza de Islandia, ¿no? Más que eso. Y seguir un poquito con lo que están haciendo allí, ¿no? ¿No? Pero te estás con los gobiernos, que no tenemos, ¿no? Contra los banqueros. ¿Sabes? Es un poquito seguir el movimiento y pedir y cada uno que aporte su grano de arena, ¿no? No es, hay mucha gente disconforme con el sistema ahora mismo. Des dels blogs d'internet de l'acampada Palma destaquen la cohesió i consolidació del moviment 15M per haver perdurat després de les eleccions. Els propers municipis a unir-s'hi podrien ser Marratxí i Valldemossa, que ja han convocat els veïnats a través de la xarxa.